Però jo sí que li vaig dir, home, digue'm alguna cosa que no passi a Rússia. Diu, mira, diu, el llibre de la vida petita de l'M. 18, diu, és un conte que no podria passar a Rússia. Diu, ostres, diu, perquè, diu en genèric, diu, no vol dir que no pugui passar com una cosa particular, diu, perquè els nens no van amb autobús a escola. Això és el que em va dir. Ara no sé si hi ha algun rus per aquí dirà, te va enganyar i els nens van amb autobús a escola. No, bueno, no ho sé, però no és una cosa, diu, és una imatge, diu, això, i és veritat, és una imatge americana. No ho sé, o d'aquí, sí. Dic, i d'un col·legi de pau. I bueno, d'un col·legi de pau, t'ho podria concedir, home, és que és un col·legi de pau, un col·legi de rics. Diu, bueno, això t'ho podria... No és el que s'ha anat... No, saps? Però esclar, això sí que és... Jo no he pretès tampoc fer una foto mimètica de res, perquè és impossible. Perquè fins i tot és impossible fer una foto mimètica de la teva pròpia cultura, perquè implica vivències personals i implica percepcions diferents per cadascun dels espectadors, depèn d'on se situïn. Què es tractava? Es tractava de fer més... No que jo hagi... Es tractava de fer no el meu viatge a Rússia, sinó un possible viatge a Rússia per al lector. De fet, aquest de l'autobús, el referent literari, de fet, era americà. Era americà, sí. I també hi havia un diàleg amb un conte de... Recordo una cançó d'en Jacques Brel. Exacte, podria ser perfectament... Exacte, podria... És que la pluja, l'autobús, aquests nens... Clar, és que podria ser això. Qui li diu que a França no hi ha un nen que també té por d'arribar a l'autobús? No, però podria ser un nen. Qui li diu que a qualsevol lloc un nen que està enamorat i que té por d'arribar a l'autobús brut, que fa? Però ens ha passat a tots. A Rússia, o no a Rússia, arribaven les sabates noves i que la noia que t'estimaves no et veiés fet un desastre. Al final s'acaba escrivint de lo que un Evidentment. Ara això ho deixo passar. Hi ha una pregunta aquí. No, jo estic totalment en contra del que ha dit aquest senyor. Fa 20 anys som amics, o que es tracta, amics no se sap. Jo crec que més enllà de la forma del llibre, que la trobo bona, a mi m'ha agradat, perquè jo soc més extraliterari, és a dir, jo després d'haver llegit, per descomptat, Dostoyevsky, Tolstoi, però també a Pasternak o a Solzhenitsyn, i sobretot a un autor xinès que és Gao Xiang, un premi Nobel, que té 3 o 4 llibres traduïts, però dos són un és de 450 pàgines i altres 500, tots molt bons, sobre els camps de... Un sobre la revolució cultural russa i l'altre sobre la destrucció de la gran garganta del Río. Aleshores, jo crec que aquest llibre té una cosa molt bona, extraliteràriament, a part de que literàriament és bo, que a mi m'ha agradat, que és que sense caure en el pamfleto, és d'una manera molt sintètica, i m'agrada que la professora hagi citat a Sartre. Sartre deia que la literatura burgesa era analítica, o el pensament burgès era analític. I, en canvi, d'una manera hegeliana d'esquerres, el pensament, què és literatura? El pensament crític era més sintètic. O sigui, aquest llibre és més sintètic en el sentit que fa uns traços molt descriptius, però no massa exposats, i molt alts. Aleshores, el conte aquest que digueu que no és, que podia ser de París, no. En un lloc on hi ha tant de fred, i on hi ha tant de fang, i on hi ha tantes distàncies, com la immensa Rússia, queda molt millor el conte, segurament, que en França, amb tots els respectes. Això, a mi, del llibre, el que més m'ha agradat, quan ha contingut, és que hi ha com una crítica molt forta, i que jo alguna vegada havia portat, és clar, per la meva edat, al PSUC, una crítica a un marc totalitari, a un marc d'imposició, a un marc que s'ha fet un marc de dominació que s'ha fet totalment fals, i uns individus que estan allà entremig rebent tots els cops. Que és una cosa que passava també amb el poble Dostoyevsky, que van començar per afusellar-lo sense bala, i que després se va enamorar del zar i dels cristos russos, i dels popes i dels cristos russos. Vull dir que el que m'ha agradat és
d'una manera sintètica, anar contra l'opressió i contra el totalitarisme. Ara jo, a part de lloar a l'autor, i m'agradaria que si l'autor està d'acord en que jo l'he vist com una espècie de crítica molt ben feta i en absolut demagògica contra els marcos totalitaris, contra un dels grans marcos totalitaris que hi ha hagut al segle XX, i jo volia fer una pregunta a la senyora Arnau i també a l'altre jurat que hi ha, perquè havia estat jurat en una altra ocasió, perquè hi ha alguns socis de l'Ateneu que van votar l'any passat i aquest any també, que tenim una mica d'escrúpols en votar aquest llibre, agradant-nos molt, perquè és la primera vegada, i amb tots els respectes a una senyora tan bona que hem llegit diversos llibres com la senyora Carme Arnau, diversos llibres de crítica, que se porta un llibre que no és una novel·la, és narrativa però no és una novel·la, és un llibre de contes. Aleshores, hi ha una altra persona que l'ha vingut, que és la que porta el club de lectura de llibres en català, que m'ha dit, si jo volia preguntar, però com és una miqueta coix igual que jo, a la pluja no s'ha atrevit a venir. Per què s'ha seleccionat? És la meva segona. La meva pregunta és si li sembla exagerat a l'autor que jo ho vegi com una espècie de mirada sintètica sobre les dificultats dels individus a viure en un marc totalitari. I la segona és a una crítica tan bona per què per primera vegada porten un llibre que no és una novel·la i que és de contes. A la llarga podríem portar fins i tot un llibre d'assaig tipus Eugeni d'Ors o tipus Gassiel. No, tipus des que escrivia, ja sé que no dono res, però vull dir, un llibre de narrativa o d'assaig. No, és que l'any passat va sortir també si es votava la ronda, no, un llibre del Calders, que era un llibre pòstum. I esclar, en aquest cas era un autor que no era mort, però havia sortit un llibre inacabat del Calders, no? Doncs clar, vull dir, sí que havia sortit però ell era mort. O sigui, a partir d'ara se poden presentar llibres que són de conte. No, i és que jo em sembla que ho he dit, no? Aquí ja ho he explicat, que el que vam decidir era la idea de que, encara que fos un llibre de contes, no era pròpiament un llibre de contes, sinó que era una ficció i una voluntat ficcional de tot ell. A part de que suposo que avui en dia les etiquetes són una mica fluctuants, perquè si s'hi fixen cada vegada més la novel·la també és narrativa, no? O sigui, i memòries, o sigui que hi ha una... Però que hi ha novel·les epistolars, totes aquestes, tot ell, hi ha una construcció global amb el seu pròleg, la seva traductora, les seves biografies... Perdó, acabo ja amb una cosa. Jo m'he llegit a la presentació dels personatges, entre cometa, i m'agraden molts, perquè tots corresponen molt bé a respectius contes que han escrit. Perdó. No, vull dir, suposo que això li contesta, no? La idea ficcional, primer que són una voluntat de lligar-los tots, també no estan sols, sinó que hi ha la idea de l'antologia d'un autor que recull i tot el creat uns autors ficcionals i uns contes ficcionals. I un darrere l'altre fan una història. Un lligam i una voluntat també d'unificar-los. En un marc històric i geogràfic. Sí. Val, gràcies. La cosa aquesta del marc totalitari és evident. Home, no poden anar amb els que guanyen. Hi ha una cosa que és òbvia, no pots fer mai, des de la literatura, perquè és gairebé abocar-te al desastre. No sé què... Bé, de vegades podria sortir, podríem discutir-ho molt, no? Però de quin costat et poses? És fàcil caure en fer una novel·la de guanyadors. Però és gairebé aquella frase, perdonin pel tòpic, sé que és un tòpic, molt tòpic, és allò de les famílies felices són totes, tenen la mateixa felicitat, en canvi cadascuna és dissortada de la seva manera. Aleshores, això implica que tu... No vull semblar... Sí, Ana Karenina. Ara no vull semblar defensor de les causes perdudes, però el que sí que és cert és que tu no et pots situar mai, o vaja, jo penso que no em puc situar mai, del costat d'alguna cosa que sigui molt clarament guanyadora. Clar, si tu et situes, si ara comences a fer aquí un discurs triomfal del sistema totalista, estaria fent allò que es deia el realisme socialista.
i hagués escrit una veritable epopeia sobre el mecànic i la pagesa. Però clar, no hi ha matisos. No hi ha matisos. La totalitat, és a dir, el totalitarisme el que implica és que hi ha com una directriu molt clara que no et deixa respirar gairebé els arguments. Per què? Perquè hi ha una finalitat molt clara, molt marcada, que és l'autoreferencial. Tu no pots sortir d'aquí. Has de dir que allò que passa és molt bo, és fantàstic. Clar, això que tenim 1000 exemples, fins i tot als mitjans de comunicació, és a dir, la capacitat de crítica mesurada que es pot fer, és a dir, el relat que creen, que sempre es modula sobre la pressió que té dels altres poders. Doncs no pots, penso que no es pot situar un personatge al costat del poder. Una altra cosa és que s'hagin fet coses molt interessants i hi hagi una literatura del poder. Per exemple, aquest és Cosmòpolis de Montelilo, és un relat sobre el poder. Jo no dic que no es pugui fer un relat sobre un guanyador, evidentment que es pot fer, només faltaria. Doncs clar, els mecanismes que utilitza Montelilo per descriure el poder d'aquella persona són corporals, és a partir d'una informació constant. Una cosa molt sòrdida també, no? Aleshores, clar, és molt difícil crear relats si no hi ha conflicte. A més, és que hi ha aquesta dimensió de crítica al totalitarisme en la mesura en què l'utopia, el somni que hi ha darrere que es va substanciar en el que seria el socialisme real és una utopia, un somni que va impregnar bona part de la joventut i la intel·lectualitat europea i que aquí a Catalunya mateix va tenir. I per tant, també hi ha aquí un negociar amb unes il·lusions, amb uns miratges que en teoria se substanciaven i hem de trobar en el socialisme real les realitats en aquesta Rússia i creaven aquest sentit. Per tant... Això ara no sé si ho explicaré bé, si algú m'ha de corregir que no ho llegeixi, però crec que la història és més o menys aquesta, és a dir, quan Brecht s'ha d'exiliar, no se'n va a Moscou. Nova York. Se'n va a Nova York. I la pregunta que li fan és, per què no te'n vas a Moscou? Si precisament havies estat demanant això. Per què? Doncs perquè realment és horrorós. Aquella frase, sembla que és del Kennedy, que diu potser nosaltres, el nostre sistema és imperfecte. Molt més que imperfecte, òbviament, no? Diu, però nosaltres no hem de posar tanques perquè la nostra gent no se'ns en vagi, no? Però també parles de la Rússia d'ara i del low cost i del... Clar, però el low cost... El món neocapitalista... Clar, això és... Conseqüència també... A mesura que la truita va girant, tu t'has de situar en un altre lloc. Que no és una... No hi ha un determinisme literari de dir no, jo a partir d'ara ho miraré des d'aquí i serà des d'aquí que es mirarà. I això, si em permet, enllaça una mica amb la pregunta que m'he fet a la Carme, que si em permet també vull fer algun apunt. Hi ha un